i varen arribar a casa dels rics. La bruixa de Pardines va mirar a veure si hi havia la porta o les finestres obertes. Tot era ben tancat. Saps què va fer? Va pujar a dalt la teulada i va baixar per la xemeneia. I la Júlia, que era molt valenta, va anar darrere seu. Quan van ser baix, tot era ben fosc. Caminaven de puntetes i a les palpentes i ensumant ben fort a veure si sentien l'olor del menjar. La Júlia va començar a sentir l'olor d'un bon formatge i com una rateta es va escolar cap a dins el rebost. Estava ple de delícies, botifarra negra, botifarra blanca, un pernil, llonganissa, bon pa de pagès, formatge, marmelada de mora, marmelada de maduixa, dolços de totes menes. La bruixa de Pardines va obrir la saca i la Júlia nova estava a tirar-hi tot el menjar dintre. I de sobte es va sentir un soroll. Au, vinga, àvia, que aquesta història ja me l'has explicat més de 1000 vegades, que ja sóc gran. Sí, però aquesta vegada és diferent. Aquesta vegada la bruixa no se salva. Aquesta vegada la bruixa la pengen. Però això no és just. La bruixa de Pardines ajudava els nens pobres. Ara que ja ets gran, puc dir-te la veritat. Els contes mai acaben bé. Els pobres sempre perdem. Guillem, on t'has ficat? Guillem, que fa 2 hores que et busco per casa. Té, aquí tens l'esmorzar. Pa amb tomàquet i cansalada. T'he tret les llavors del tomàquet i t'he llescat el pa ben finet. Ah, i la cansalada està cruixent, sense cremar-se. Tot com a tu t'agrada, Guillem. I de beure? De beure. Havia pensat que et vindria de gust un vas de llet. Llet. Tinc set, vull vi. Ara mateix, a Tarradellas. Mira, veus? Això és una A. A d'Àurea. Prova-ho tu. Així, tieta? Molt bé. Després ve la U, que té forma de ball. La R, aquesta és difícil, fixa-t'hi bé, té forma de taula. La E, que té forma de llacet. I un altre cop la A. Àurea. Molt bé. Ara ja saps escriure el seu nom. I de què servirà? Encara que l'escriguis 1000 vegades, ella no tornarà. No li omplis el cap de pardals. M'agradaria omplir-li d'algun record. Per més que intentés oblidar el que ha passat, ella sempre formarà part de la nostra vida. Com va formar part de la nostra vida el seu pare. I què hem de fer? Recordar-los tot el dia? Viure en el passat? Deixa'ns tirar endavant. Ens hem de resignar. Resignació, una paraula molt femenina. Vols que li ensenyi a la teva filla a escriure-la? Vols deixar-nos en pau? Mare, com van els genolls? Ai, filla, cada dia més inflats. Però bé, què hi farem? Resignació. Germanet, veig que ja ets tot un home. Què? Au, va, no et facis el passarell. No havies demanat vi? Aquí el tens. No, jo Au, va, no. Si no en vols me l'hauré a veure jo. Només això? Ets un figaflor. Segur que encara no li has tocat el cul a cap noia. Per fer això n'has d'esperar el seu permís. Ja veig que t'hauré d'ensenyar unes quantes coses. Veus aquí baix? La germana de la Júlia? Aquella que t'agrada tant i que espies tot el dia? No se'l deixava tocar, el cul. I mira com va acabar. La Júlia no m'agrada. Millor. És lletja i no té diners. Val més que te'n busquis una que tingui diners, després ja t'aniràs al llit amb altres. La Júlia no és lletja, és molt més maca que la teva promesa. Ei, què passa aquí? El teu fill, que no sap beure! Que has estat bevent vi? No, pare. A
A veure, acosta't, obre la boca. Desgraciat, mentider! He tingut un bon mestre. Què has dit? Ja saps de què et parlo, pare. Aquest teu germà es pensa que amb la veritat pot anar a tot arreu. Seu. Menja. Cansalada? Així m'agrada, fill. Estàs acostumat a tenir el millor. Però per tenir el millor s'ha de lluitar. Mira'm a mi. Déu m'ha posat a prova. No sé ni qui són els meus pares. Em vaig criar entre pudors insuportables. I a vegades he hagut de prendre decisions que als ulls de la gent semblen imperdonables. Però sóc fort per aguantar això. Això i més. Perquè sé que Déu està de la nostra banda. Beu vi. Segur que algú t'ha dit que el teu pare era un monstre. No te'ls escoltis. Laura era un monstre. Allò que va fer és pecat mortal, i més venint d'una dona. Una dona neix per parir, per donar vida, no per negar-la. Això només ho pot fer Déu. O els homes, i a mi em va tocar fer-ho. Però sóc fort per aguantar això. Segur que algú t'ha dit que el teu pare és un monstre. No te'ls escoltis. Laura era un monstre. Laura era un monstre. Qui t'ho ha dit, això? La gent diu coses. La gent s'avorreix. Diuen que va matar la seva millor amiga. Aquest ganivet no talla. Tu creus que la teva germana faria una cosa així? Doncs per què ho diuen? Per fer-nos mal. Però nosaltres no els hem de creure. Nosaltres coneixíem Laura, millor que ningú. Júlia, maca, que m'ha dit l'Engràcia que vas a darrere del fill petit del Batlle. És molt escanyolit aquest xicot. Tot el que té d'esquifit ho té de malparit. Calla, bèstia. Què dius tu ara? És igual que son pare. A mi no m'agrada en Guillem. Tothom diu que és molt maco, però em sembla que ho diuen perquè té molts diners. Doncs bé que ens farien. A mi em sembla que no cal tenir diners per ser feliç. Això ho dius perquè mai t'ha faltat res. En aquesta casa tots ens hem sacrificat perquè no faltés mai un plat a taula. I aquell noi, en Joanet, que et fa gràcia? Gràcia fa de l'ulleig que arriba a ser. Té un ull al gairell, una pota raca i un gep. Cap arredar que té, que voleu que us digui? Àvia! Home, gaire bufó no és, eh? Amb un ull llegeix i amb l'altre repassa. I aquelles dents que no pot tancar ni la boca. Mamo! Ai, caram, doncs resulta que sí que li agrada en Joanet a la baldufa. Deu ser que el mal gust li ve de família. Perquè mira que anirà lleig l'Antonio, germaneta? Escolta, maca, que jo almenys em vaig casar, que tu no hi ha qui t'aguanti. Tot el dia entre llibres. Casa també. Jo faré el que em sembli. I si no us agrada, us aguanteu. Quin gènit, la nena. Saps què? Ta mare i jo ja et deixem, que anem a preparar tot això, que si no sé qui dinarà en aquesta casa. I no faig soroll, que l'àvia dorm. Quitèria. Escriuré més de 1000 vegades el seu nom, a veure si apareix. Senyor Batlle, el senyor Tarragó demana per vostè. Diu que l'espera al carrer, davant de la porta. Encara ronda pel poble, aquest? Qui és el senyor Tarragó, pare? És un home molt intel·ligent. I digui el que digui la gent, també és un home honrat. Ens va ajudar molt. Va demostrar que Laura era una bruixa. I gràcies a ell la van poder penjar. Només penja dones, no? Només penja bruixes. Com se sap si una dona és una bruixa? Perquè no es comporta com una dona de veritat. Per exemple, tu, vine, costa. Què fan les dones de veritat? Servir-vos, senyor. Servir-nos
En tot. És prou dura la vida dels homes, tot el dia treballant. Quan arribes a casa no en vols de problemes. Ja ho aprendràs, això, fill, ja ho aprendràs. Encara no he acabat. Què fa el senyor? No has sentit el meu pare? Serveix-me i calla. Sabia que vindries. Per què? Em sembla que he escrit més de 1000 vegades el teu nom. Però si tu no saps escriure, Estic aprenent. doncs sí que aprens ràpid. És que tenia moltes ganes que tornessis. Escolta, Júlia, no ho has dit a ningú, oi? No. M'encantaria abraçar-te. No pots. M'agradaria tant que tornessis. Escolta, Júlia, jo sempre estaré al teu costat. Podràs parlar amb mi quan vulguis. Es pensaran que estic boja. Però això és molt important, que no ho diguis a ningú. Escolta, he descobert un racó preciós al bosc. Pot ser el nostre refugi. Allà tu m'explicaràs coses i jo t'escoltaré. Va, vine, que te l'ensenyaré. Però és que ara dinarem i la mama... Deixa estar la mama i vine. Em sembla que em quedaré uns quants dies més. De vacances? Si no em surt cap més feina, Aquí la feina se t'ha acabat. això no ho digui mai. Sempre es pot acusar algú de bruixeria. No crec que faci falta, de moment. Doncs per si de cas, de moment, em quedaré aquí. No som tan dolents en aquest poble. Jo no he dit res. Jo tinc la consciència ben tranquil·la. Ho celebro. Jo també. No ho dubti.